Llegim o què? Doncs sí, ja ho tenim tot a punt, amb una magnífica manera de donar pas a la secció sobre llibres il·lustrats. Aquesta vegada l'episodi d'avui comença amb aquesta secció i és, en aquesta temporada, el primer llibres il·lustrats que, de la temporada, perquè ja us havia comentat alguna vegada que els nostres col·laboradors s'estan incorporant paulatinament en el programa. Avui s'incorpora la Montse Torrent amb la secció de llibres il·lustrats, que ara li hem canviat el nom, abans eren àlbums il·lustrats, ara li dèiem llibres il·lustrats, però ella ja ens explicarà per què. Passem a saludar-la, Montse. Hola, Pilar, com estàs? Estem bé, perquè a més... Avui fem un programa entre lletra i música, no? Exactament, entre lletra i música, i a més has fet bé de canviar el nom, perquè certament que això dels àlbums il·lustrats està agafant tanta volada que s'està ampliant a molts àmbits, no només a l'àmbit infantil i els contes. I és el cas del llibre que portem avui, que es tracta d'un format de còmic, i que, com bé dius, va molt lligat amb la música, perquè ens parla de la biografia d'una gran figura del rock com és la Janis Joplin. I com que avui parlem de rock, la Montse ha vingut molt ben acompanyada. I tant. Josep Anton Gaspar. Bon vespre, moltes gràcies. Com estàs? Bé, molt content d'estar amb vosaltres i, bueno, i que m'hagueu convidat al vostre espai. El Josep Anton Gaspar és creador i conductor del programa d'aquesta emissora, Rock Clàssic, que podeu escoltar els dijous de 7 a 8 del vespre, i sempre que vulgueu, doncs, podeu recuperar el podcast del programa, bé sigui a la carta o bé sigui a través d'iVoox. Si el sintonitzeu o el busqueu, podreu escoltar Rock del Bo. Rock des de la dècada dels 60, no? Sí. Bé, veureu que és un programa fet per un home apassionat pel rock i que, a més d'aquesta passió per la música, fa el programa amb tota la il·lusió de compartir-ho amb tots els oients. I això es nota, és un programa sensacional. No és cunya publicitària. No, moltes gràcies. Sinó que... Això de l'entusiasme que dius, Pilar, si em permets... tu ja també en saps de què va això, perquè si no, no ho podríem fer. Sí, si no estaríem aquí. Exacte. I la Montse igual. Sí. Tenim les nostres dèries. És així, Molt bé. Sí. I ens agrada compartir-les, a més. Molt bé. Doncs mireu, aquest àlbum amb què estrenem secció aquesta temporada és, tal com dèiem, de fet du el mateix títol del nom de la autora, Janis Joplin, i és publicat al març del 2020 pel segell Penguin Books amb motiu del 50 aniversari de la seva mort, d'acord? Aquest segell ha fet una col·lecció que es diu Reservoir Kids, perdó, i de fet no és l'única biografia que té publicada, sinó que també en té
de Los Ramones, de Queen, de Metallica, d'acord? I són llibres amb un format de còmic molt atractiu que donen a conèixer figures importants del rock i de la música, doncs, des de com van començar i la seva trajectòria i la seva autenticitat, d'acord? I és una forma d'acostar, doncs, a un públic infantil i juvenil i també adult en realitat a aquestes figures i a aquest món de la música. És per totes les edats. Exacte. Però està molt bé perquè potser els adolescents d'ara, aquestes grans figures de la música, no les coneixen suficientment i és tirar l'ham per... Què en dius, Josep? Mira, jo crec que el llibre està molt bé. Jo no en sóc expert, lògicament, de llibres il·lustrats, però bueno, la Montse me'l va deixar, me'l vaig estar mirant, i fa una correlació cronològica molt, molt ben feta, molt ben resumida, és una lectura molt còmoda, i amb, no sé, que pots trigar a llegir-te'l una hora si poses ganes d'entendre tot el que t'explica i situar totes les etapes de la vida de la Janis Joplin, que, d'altra banda, és fascinant. La seva història, jo també m'he estat preparant la meva part una miqueta aquests dies i és impressionant, és impressionant. Una vida molt curta. Molt curta, però molt intensa, eh? Molt intensa. A les primeres pàgines, Montse, va sí, seguint... Sí, el format comença amb una línia cronogràfica així en el temps, il·lustrada, que sintetitza els moments més claus de la seva trajectòria, des de que va néixer el 1943, el 19 de gener a Port Arthur, fins a la seva mort l'any 1970, d'acord? Llavors, així que, com dèieu, diguem que la seva trajectòria doncs, és espectacular, però la Janis no ho va tenir fàcil, perquè era una nena diferent, que no acabava d'encaixar en l'entorn que li va tocar viure i que va arrossegar molts complexos durant la infància i l'adolescència. I realment va trobar refugi en la música i a moltes estones que es passava escoltant a Bessie Smith. I penso que la música va ser el que la va ajudar a superar aquests entrebancs i a sentir-se valorada i poder expressar tot el que tenia a dins. Sembla? Port Arthur era una ciutat molt tancada, vivia del mercat petrolífer, o petroler, i va tenir la sort, la Janis Joplin, de tenir sempre la comprensió i el suport dels seus pares, que això és una cosa que normalment sempre pensem que les estrelles del rock o la gent que té inquietuds per la música o per altres arts, doncs els pares, amb treballar i aixecar la família, en tenen prou. Doncs no, el seu pare, en els tres germans, perquè eren tres germans, els hi posava discos i ella, en un moment donat, va explicar que recordava la primera contacte amb la música que va tenir va ser el Pau Casals. El pare li posava concerts del Pau Casals. I la mare, que havia estat cantant amateur quan era més jove, aprofitaven quan feien les feines de la casa per cantar, i l'esperonava i li deia a la Janis: mira, has de fer aquesta nota amb mi. I l'ajudava, l'explicava com mantenir notes, com entonar bé, i aquesta va ser, jo crec que la gran sort que va tenir la Janis Joplin, que de molt joveneta va tenir clar, gràcies a l'educació que va rebre dels seus pares, per on volia tirar. En aquestes pàgines veiem el moving que va rebre per part de l'escola, aquí veiem fea, que li criden els seus companys, no? Els estigmes aquests que, si físicament no segueixes els patrons de la moda, que en aquell moment doncs, era una miqueta més grassoneta que els seus companys, doncs això era un estigma. I no només això, sinó que ella ja de ben joveneta va proclamar doncs el seu suport als drets civils i als drets racials. Port Arthur és una ciutat... I en aquella ciutat? De Texas, que és al sud dels Estats Units, una ciutat on el Ku Klux Klan hi estava molt present, i no només present, sinó també actiu, i doncs també aquest posicionament pels drets racials li va suposar doncs, que aquests companys tinguessin encara més motius, si es pot dir d'aquesta manera, per convertir-la en el seu objectiu. A la Universitat de Texas la van votar cruelment, fixeu-vos,
i no m'equivocaré, eh? L'home més lleig del campus, no la dona, l'home més lleig del campus. I ella, doncs, bueno, doncs, en un moment donat va explicar que l'havien fet fora de la universitat, de la ciutat i de l'estat, i per això se'n va anar al 1963. Doncs realment avui valia la pena aquesta col·laboració, perquè la història personal de la Janis i les seves circumstàncies són interessants de conèixer, i al cap i a la fi són les que van conformar el seu caràcter i ajuden a entendre la seva trajectòria, i ens la costen més i ens la fan més humana, per dir-ho així. Més sortint de, ja de tot aquest àmbit tan opressiu, ella va fer una primera actuació enmig de la nit en un local, Threat Hills, i tothom es va sorprendre del que sortia d'aquella veu. I crec que a partir d'aquí, d'aquesta primera actuació, ja la van contractar per seguir algunes nits? Bé, és que hi ha dues etapes de la Janis Joplin a San Francisco, que això tampoc se'n parla, jo no ho recordava haver-ho llegit i ho he refrescat aquests dies. Ella, quan se'n va el 1963, no se'n va amb les butxaques plenes, no se'n va a passar unes vacances, no. Se'n va assolir el seu somni, que és cantar i conèixer un altre tipus de vida, no? Clar, en aquest altre tipus de vida ja són molt presents les drogues. De seguida entra en contacte amb el món de les drogues a San Francisco. De fet, ella deia que les drogues formaven part del procés artístic i creatiu. Llavors, no tenia diners... La van allotjar uns músics de carrer que va conèixer, la van col·locar al soterrani de casa, robava petites botigues, menjar, se'n anava a primera hora del matí o del vespre, millor dit, el que llançaven als supermercats per poder menjar, i alhora anava a clubs on la deixaven cantar amb la seva guitarra acústica i on va conèixer músics com el David Crosby o el Bob Dylan, quan aquests estaven iniciant justament la seva trajectòria. No ho va tenir fàcil, eh? Tant és així que va tornar a casa. Va tornar a casa 2 anys després, el 1965, torna a casa prima, demacrada, desnutrida i amb una depressió important, eh? Queridos mamá y papá, no creo que pueda volver ahora a la universidad. La música me parece un sentimiento más real en mí. No creo que me esté equivocando. Quiero intentar esto. Si no lo hiciera, seguiría pensando en cantar y sentiría que me he engañado a mí misma. Os quiero. Aquesta carta els hi deixa quan se'n va el primer cop. Que no els, no els deixa la carta, no els hi diu pas, eh? Me'n vaig o sí, he planejat. Sí, sí. No, els hi deixa la carta. Està molt bé els dibuixos, està tipus molt còmic, bé, eh? Està molt bé, perquè, clar, aquest format de tipus còmic ens aporta molt dinamisme. La disposició dels elements gràfics diferents a cada pàgina, les il·lustracions, els textos, els diferents tipus de grafia, tant de tipografia, tipus de lletra, com de color, com de tamany, com de mida, el fan un àlbum molt atractiu i que aporta molta informació. Perquè, a més, clar, tant poden parlar els protagonistes amb aquestes bafarades o globus de diàleg, tan característics dels còmics, com ens pot aportar informació un cartell plantat a la paret, el clatell d'un local, el títol d'una cinta de caset, és a dir... Tots els detalls. Hi ha molta informació que ens entra per via visual i d'una manera molt atractiva. I en aquest sentit és un format que pot enganxar molt els joves lectors i els no tan joves també, perquè connecta molt amb aquesta manera de rebre informació que estan acostumats ara nens i joves, amb diferents pantalles obertes, diferents finestres, bombolles emergents que surten per un costat. En realitat és com un format molt dinàmic, però plasmat en paper, no? És com una fotografia, però d'un format i d'una manera de presentar la informació molt dinàmica. I pensem que l'hem volgut portar perquè penso que val la pena tenir-lo en compte i que es pot aplicar, doncs, a molts àmbits científic, històric, novel·la, i que pot donar molt de joc, que crec que realment tu ja en tens alguns de mirats que són molt interessants. Big Brother and the Holding Company. Això és ja quan torna...
quan torna a San Francisco per segona i darrera vegada. Sí, això que t'explicava, que torna a San Francisco per segona vegada. M'he perdut alguna cosa, us ho dic. Però quan va tornar a casa, que s'hi va estar gairebé un any, o sigui, ella va pensar en deixar la música. Es havia ficat al cap treure's tots els seus somnis d'estrellat, fins i tot estava planejant casar-se. Portava roba conservadora, va deixar les drogues i l'alcohol, gràcies també a la seva germana Laura, que la va ajudar molt, i va ser un desengany amorós la que la va fer tornar al turment i tornar a agafar la maleta i tornar cap a San Francisco. I allà, als 15 dies d'arribar allà, doncs gràcies a l'amic que l'havia acompanyat el primer cop a San Francisco i que ara era propietari d'un club de musical, doncs li va presentar a Big Brother and the Holding Company i de seguida la van integrar a la banda, esclar. Bye Bye Baby, la canta amb aquesta banda? És del primer disc, sí, és del primer disc, que, fixa't tu, abans del primer disc hi ha el Festival de Monterrey, que també surt aquí en el llibre, que aquí és on la Janis Joplin explosiona definitivament totes les seves virtuts, la seva emoció a l'escenari. Ella fins aleshores era una més del grup, sabia que era quan encapçales una banda, sent el cantant o la cantant, doncs la gent es fixa més en tu, però a Monterrey va passar per sobre de les tensions que hi havia entre els membres del grup, de tot l'abús de drogues que tenien entre tots, i va fer una actuació memorable quan encara no tenien el primer disc al carrer. Déu-n'hi-do. Són aquests fantàstics autors que han fet aquest llibre, aquests dibuixos, i que han tingut aquesta capacitat de síntesi d'aquesta biografia. Doncs mira, són dos autors que venen del món del disseny gràfic. L'autora dels textos és la Soledad Romero Mariño, nascuda a Barcelona i formada allà a la Llotja, que inicialment va treballar en publicitat, però que passats uns anys va decidir seguir la seva passió i va fundar la seva pròpia editorial. D'aleshores ens ha col·laborat dissenyant i tirant endavant projectes amb editorials com Saori, Mosquito Books, i també dins del segell Penguin Random House, que és el responsable d'aquesta col·lecció, de Van Records. Ha gestionat i ha escrit aquests àlbums dedicats a Los Ramones, a Metallica o a Queen, que parlàvem abans, no? I pel que fa a les il·lustracions, van a càrrec d'en Germán Paino, un director creatiu també de nacionalitat argentina en aquest cas, que treballa també principalment en l'àmbit de la publicitat i de la comunicació audiovisual, i ha obtingut per aquesta feina diferents premis i reconeixements importants tant a Europa com a Amèrica. El Germán, amb els seus dibuixos i els colors i grafismes que utilitza, trobo que ens sap submergir molt bé en aquesta època dels anys 60 i 70 i ens fa entrar-hi de ple, amb tota la iconografia dels pantalons de campana, les furgonetes, els símbols de la pau, les flors... Aquestes làmines són... Sí?
Tota fantàstica. Una imatgeria que ens trasllada als lectors en tota aquella època i aquell temps de lluita per la llibertat, per l'autenticitat i per l'amor lliure, no? Janis Joplin, la madre del rock, primera mujer estrella del rock. Sí, jo no sé si va ser la primera, el que sí que sé que és el que parlàvem abans de començar, i és que jo crec que ens hem perdut una artista amb tots els ets i uts que hagués set, sens dubte, estic segur, ella i el Jimi Hendrix, que també es va morir 16 dies abans que la Janis, per cert, amb 27 anys, dos dels grans talents de la música blues, soul i rock, que bueno, la gent que va poder-ho gaudir en aquells anys va ser molt afortunada. I nosaltres ens ho hem perdut, però no s'hi pot fer res. Ens hem perdut anar a Woodstock, aquest magnífic concert. Festival, eh? Mm-hmm. Sí, sí. Que pogués tirar enrere i ser allà per un moment. També hi va coincidir amb el Hendrix, aquí. Aquí també va coincidir. Mm. Ostres, aquí ho trobareu tot, eh? Realment, en poques pàgines, perquè té 60 i pico de pàgines, però està la vida concentrada. I encara hi ha un bonus track, per dir-ho així. Perquè si t'hi has fixat, a les guardes, no? Sí, hi ha el dibuix del primer vinil que va treure ell amb la Big Brother and the... Són els discos d'estudi, aquest amb l'inicial, i al final hi ha el darrer, que és el Pearl, que ja es va publicar després de la seva mort, oi, Josep Anton? És pòstum. Ella mor a l'octubre del 1970 i el disc que estava gairebé enllestit, la companyia el va publicar el gener del 71 i va ser directe cap al número 1, esclar. Amb un codi de QR que hi ha aquí al final del llibre, també ens possibilita poder escoltar tant aquest primer disc com el darrer. Molt bé, fantàstic. Per tant, molts elements concentrats en aquest àlbum i... a part de tota la riquesa gràfica que té, doncs ens permet conèixer la Janis com a figura del rock, però també una història de superació personal, de rebel·lió com a dona en una societat molt tancada, de recerca de la pròpia veu i una història doncs, que val molt la pena de conèixer i amb la qual un públic no tan infantil, potser més adolescent, hi pot connectar molt bé. Molt bé, doncs teniu una opció lectora fantàstica, de 15 anys cap amunt, no? Per exemple, sí. Fantàstic, fantàstic. I de fet, realment també, si tota la seva trajectòria i la seva vida va ser molt interessant, al moment de la seva mort no es queda enrere perquè està envoltada també de... És una llegenda amb moltes incògnites, però bueno, jo destacaria una frase que ella deia sempre de totes les males experiències que va viure a San Francisco, el primer viatge sobretot, i una darrera última experiència amb una tornada a Port Arthur, a la seva ciutat natal, dos mesos abans de morir, en què els antics amics que li havien fet mobbing, es diu... O bullying, no? Doncs... En el col·le és bullying. Sí. Ara m'ha sortit, he dit mobbing abans, però en el col·le és bullying, ella, no? Ella, dos mesos abans de la seva mort, torna per una reunió d'exalumnes i la van continuar tractant amb les mateixes burles, enfotents en d'ella, i ella va dir, doncs, com ja havia dit anteriorment, amb altres males experiències, que li anaven molt bé les males experiències perquè patint és quan cantava millor el blues. Carai. Que necessitava patir per poder cantar el blues. Va morir massa jove, tal com deies, haguéssim tingut una gran artista i, bueno... Jo estic convençut, estic convençut. Hi ha altres que no saps, no? Però estic convençudíssim que sí. Ara tindria 80 anys, la Janis Joplin. És veritat. És veritat. Ara, per acabar, anem a posar una música que és... Què hem dit que posaríem Mercedes-Benz, no? Que em sembla que és una gravació que va fer 4 dies abans de la seva mort i que la va gravar d'una tirada. Exacte, és un tema vocal, a capella, i que és el darrer tema que va gravar del disc. Només li faltava afegir veu amb una altra cançó que ja no hi va ser a temps i la banda la van gravar instrumental. L'última.
Fantàstic, se'ns ha fet curt, com sempre, i heu pogut comprovar que, acompanyats, en aquest cas, del Josep Anton Gaspar, que és un pou de saviesa de rock, doncs hem pogut fer un programa, amb el temps que tenim, el més complet possible. No, no sé si tinc temps de llegir una última Vinga, cosa. Vinga, va. Sí, sí, jo crec que sí, jo crec que sí. El 2015 es va fer un documental, no l'he vist, no sé si va arribar aquí, Janis Little Girl Blue, que vol dir Janis petita noia trista, dirigida per la directora Amy Berg, americana, i la Amy Berg, la directora, va dir que la Janis no va tenir por de trencar les normes i va obrir un camí per les dones, que és el que deia la Montse, per ser elles mateixes i expressar tot el que tenen a dins. Aquesta llibertat autootorgada no havia existit mai abans de la Janis. No digueu que no hem començat bé la secció, eh? Molt bé, molt bé, molt bé. Moltes gràcies. A vosaltres. Montse, moltes gràcies, Josep Anton. Nosaltres ens ho hem passat molt bé. Esperem que els nostres oients també. I ja sabeu, ens podeu escoltar al 107 de la FM, ens podeu escoltar per internet, podeu recuperar el podcast del programa i en aquest cas, quan sempre fem la secció de llibres il·lustrats o àlbums il·lustrats, ens podeu veure per YouTube perquè la imatge d'aquests llibres bé, ens acompanya i és molt interessant que aparegui. Adéu-siau. Fins la propera. Fins la propera. Adéu. I like to do a song of great social and political import. It goes like this. Oh Lord, won't you buy me a Mercedes Benz? My friends all drive Porsches. I must make amends. Worked hard all my lifetime. No help from my friends. So oh Lord, won't you buy me a Mercedes Benz? Oh Lord, won't you buy me a color TV? Dialing for dollars is trying to find me. I wait for delivery each day until three. So oh Lord, won't you buy me a color TV? Oh Lord, won't you buy me a night on the town? I'm counting on you, Lord. Please don't let me down. Prove that you love me and buy the next round. Oh, Lord, won't you buy me a night on the town? Everybody, oh, Lord, won't you buy me a Mercedes Benz? My friends all drive Porsches. I must make amends. Worked hard all my lifetime, no help from my friends. So, oh Lord, won't you buy me a Mercedes Benz? That's it. Llegim o què? Ja ho tenim tot a punt. Parem. No, no, parem.